Porque es que a fecha de hoy y después del latrocinio que se ha producido, apenas hay gente pagando por ello. Quiero saber qué medidas van a tomar ustedes políticamente para que paguen y para que devuelvan lo robado. Gracias. Dir-vos que som la primera comunitat autònoma que ha firmat un conveni en Transparència Internacional que van a auditar completament la gestió de govern per a que aquesta gestió siga transparent i que tot el món pugui saber este govern en què se gasta fins a l'últim cèntim. Això a dia d'avui. De lo d'abans, què estem fent? A obrir calaixos i trobar-nos un cadàver en cada calaix. Aleshores, a partir d'ahí, el que fem és fer un informe de l'Advocacia de la Generalitat i dur-ho a Fiscalia. Perquè els que tenen que jutjar això són els tribunals. Certament que van lentos, certament que no tenen mitjans, certament que el Partit Popular ha aprovat una de les traïcions més grans d'esta última legislatura, que ha sigut la pitjor legislatura en dècades que hem tingut en el govern d'Espanya. Han aprovat una llei que pràcticament els deixa impunes perquè acurta els plaços d'investigació dels tribunals a 6 mesos, màxim 18 mesos. Penseu, cas Blasco, Emarsa, Brugal, Gürtel, Fabra, Nos, tots aquests casos, ningú ha baixat de 3 anys d'investigació, perquè damunt els tribunals no tenen mitjans i la Fiscalia moltes voltes no té mitjans per a investigar. Entonces tornem a lo mateix. Necessitem canviar el govern d'Espanya perquè aquesta llei s'ha de revertir, perquè aquesta és una llei d'impunitat per als delinqüents de coll blanc. Mentre que la justícia és molt dura amb el furtagallines, és molt blanda en els que furten en guant blanc. I ahí estan els corruptes, però ahí també estan els narcotraficants, i ahí estan les màfies i tots els delinqüents poderosos, no? O els delinqüents econòmics. Entonces, què està fent el govern valencià? Traure tots els calaixos, l'altre dia lo de Ciexsa, per exemple, sobrecostos de Ciexsa, i aixina, com van apareixent, ho anem duent a Fiscalia, ens personem per a recuperar els diners, perquè la gent ja no se conforma en que vagin a presó. Jo no només vull que Blasco estigui en presó, vull que ens torne fins a l'últim cèntim del que ens ha furtat. I t'assegure que empenyem la nostra paraula i la nostra acció per a que torne fins a l'últim cèntim del que ens han furtat.